I avui també anirem al circ amb l'Eva Gómez. Màgia, acrobàcia i dansa i molt més és el que podreu veure al nou espectacle Quirco al Circ Reluí fins al 22 d'octubre. I com dèiem al principi del programa, avui una vegada més parlem de contaminació, en aquest cas de contaminació per ozó, perquè Ecologistes en Acció ha fet un estudi que diu que tota la població de Catalunya ha estat exposada aquest estiu a nivells de contaminació per ozó que sobrepassen les recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut. Tot això, mentre a Badalona ja sabeu que es discuteix per un altre tipus de contaminació, que és la contaminació atmosfèrica, la dels cotxes, després d'aquest anunci que feia l'alcalde d'intentar retardar les sancions als cotxes contaminants al gener del 2027. Avui ens acompanya el Didac Navarro, que és tècnic de projectes d'Ecologistes en Acció. Què tal? Hola, molt bona tarda. Explica'm primer a tot, Didac, què és el que diu aquest informe i si ens hem de preocupar molt o no. Doncs efectivament que tota la població de Catalunya i gairebé de tot l'estat espanyol ha respirat al llarg de l'any nivells de contaminació per sobre del que recomana l'Organització Mundial de la Salut. De fet, abans feia una referència, no?, a que els lloguers poden equiparar-se a fumar tabac, no?, I un fet empíric és que la qualitat de l'aire de moltes ciutats, en concret de Barcelona, de Madrid i gairebé les de tota l'àrea metropolitana, són ciutats en les que respirem uns nivells de contaminació que podrien ser equiparables a ser fumadors. Estem parlant de contaminació per ozó. És un tipus de contaminació en concret que té a veure amb el canvi climàtic, amb la capa d'ozó, suposo, no? O té a veure amb la contaminació atmosfèrica? És que és ozó troposfèric. Explica'm-ho, això. Exacte. L'atmosfera està dividida en diferents nivells, en diferents estrats, no? I en concret aquest és l'ozó que està més arran de terra, no?, el que ens afectaria a nosaltres directament. La capa d'ozó es troba a una altitud molt, molt superior i el que fa és protegir-nos de les radiacions ultraviolades, no? Aquest ozó atmosfèric, el troposfèric en concret, el que fa és que ens perjudica, és perjudicial per nosaltres, pels éssers humans, ens perjudica les vies respiratòries. Per tant, si pregunto per què han superat aquests nivells de contaminació de tot Catalunya, la causa són els cotxes? La causa principalment són els cotxes i també les activitats industrials. En el cas, per exemple, de Catalunya, els dos focus que generen els contaminants precursors que originen aquest ozó troposfèric serien Tarragona i Barcelona. Per què? Doncs per l'altra afluència de vehicles i també per les activitats que s'hi donen, no? En el cas de Tarragona, per la petroquímica, i en el cas de Barcelona, doncs, perquè tenim port, aeroport, etc., que són tot focus de contaminants precursors. Entenc que Badalona i Sant Adrià, com estan a l'àrea metropolitana, no s'escapen d'aquesta lògica, no? Completament, estan completament relacionades. Diguéssim que és la mateixa matriu, o sigui, que sí que ens arriba la contaminació. Més o menys se sap què és el que recomana l'Organització Mundial de la Salut i en quant ens estem passant, diguem-ne? Doncs si fem una comparativa, per exemple, amb els nivells de diòxid de nitrogen, estem parlant de que actualment el límit legal a l'estat espanyol són uns 40 micrograms per metro cúbic. Sabem del tot certament que hi ha superacions d'aquests 40 micrograms. El que està proposant l'Organització Mundial de la Salut són 10 micrograms per metre cúbic, no? Actualment s'està negociant una directiva de qualitat de l'aire a nivell europeu i s'està intentant veure quins nivells seran els que s'estipulin, però com a mínim seran de 20 micrograms metre cúbic. Per tant, això significa que hauríem de reduir a la meitat tota la contaminació atmosfèrica de les nostres ciutats. És a dir, en ciutats com Badalona, el que, diguem, marcaria, si poséssim un mesurador, seria uns 40. Depèn del moment de l'any, no? Per exemple, en el cas de l'ozó, aquest any s'han superat els valors que se suposa que són per alertar la població, els valors d'alerta, s'han superat en dues ocasions. Per tant, realment, estem per sobre dels nivells que pertoquen. I un estudi que van fer Ecologistes en Acció, en el marc d'una campanya que es diu Clean Cities, que era una campanya de ciència ciutadana, això vol dir que en diferents escoles es van mesurar els nivells de contaminants, van veure que en gairebé totes les escoles que es mesuraven de Barcelona superàvem aquest límit legal de 40 micrograms. De fet, avui mateix hi ha un estudi, crec que és de l'Agència de Barcelona, que justament parla de la contaminació a la ciutat comtal i diu que l'Eixample és un dels focus, suposo, justament pel trànsit. De fet, vosaltres creieu que això s'abaixaria sobretot a base de reduir o de limitar l'ús del vehicle privat? Exactament, hem de reduir l'entrada de vehicles contaminants als nuclis urbans, no?, a les ciutats. A més de rebaixar totes aquestes activitats contaminants, com per exemple aquest focus de contaminació que és el port de Barcelona, no?, que emet moltíssim
volum d'aquests contaminants que rebem i que després respirem les ciutadanes. I l'activitat de la indústria, per exemple, ho dic perquè aquí a Sant Adrià tenim doncs, alguns episodis com el cas de la Terça, per exemple, o d'altres queixes. La Terça és un problema molt, molt, molt greu. Que no, hi ha la incineradora, hi ha també diversos equipaments que provoquen doncs, alguns episodis de contaminació a Sant Adrià, però també una mica cap aquí, no? Ho dic perquè també l'activitat industrial també s'hauria de reduir. Exactament. El problema real, per això, el més important de tots, és l'ús del vehicle privat. Però això està mesurat, diguem-ne, d'alguna manera? És a dir, sí, per exemple, a nivell d'emissions i emissions, que són coses diferents, no? Els focus d'emissors de contaminants, o sigui, els que s'emeten a nivell atmosfèric, en el cas de Barcelona, per exemple, un dels principals és el port de Barcelona. Però després, a nivell de la emissió, no? Del que nosaltres rebem a les nostres vies respiratòries, doncs és el trànsit rodat, perquè és el focus de contaminació que tenim més a prop contínuament mentre fem les nostres activitats quotidianes. En el vostre informe, que suposo que encara no estava del tot actualitzat, deu que Badalona és una de les poques ciutats que ha establert zona de baixes emissions. Perquè està aprovada. Perquè està aprovada. Però ja veurem si s'acaba aplicant després d'això que dèiem, d'aquest anunci que feia el govern municipal d'intentar retardar la zona de baixes emissions a Badalona fins al gener del 2027, cosa que suposo que vosaltres no aplaudiu. No, confiem que imperi el seny, no?, en el nostre ajuntament, perquè és un despropòsit complet tractar de posposar l'aplicació d'aquesta zona de baixes emissions d'aquí a 3 anys. A més de ser un insult a la intel·ligència de la ciutadania i d'utilitzar arguments que són en moltes ocasions falaços, no? Perquè s'apel·la moltíssim a que si les persones de rendes baixes seran les que són més afectades, però la realitat és que les persones de rendes baixes no tenen cotxe. Però les de classe mitjana sí que tenen cotxe. Sí, i no tothom es pot canviar el cotxe. Sí, però dir que implica una despesa econòmica és obvi. Exacte. Una altra cosa és que l'urgència, diguem, mediambiental pugui passar per sobre o no, però que implica una despesa per molta gent que s'ha de canviar el cotxe, això també és obvi. És que no és només mediambiental, no? Aquí és un tema molt important a tenir en compte, que és el fet de que és una qüestió de salut pública, també, no? I, per tant, per nosaltres, com a col·lectiu, impera abans el dret a la salut que no pas el dret al vehicle privat. Es parla de 2.500 morts a l'estat espanyol per contaminació. Sí? Parlem d'aquestes dades? I en concret a Badalona, segons l'Institut Global de Salut, es valora que són unes 200 morts anuals. Molt bé, doncs Didac, no sé si vols explicar alguna cosa més. Bé, només remarcar aquest fet de que les zones de baixes emissions són una eina que s'ha pactat, que a nivell estatal es té molt clara que ha de ser l'eina que vehiculi aquest canvi, aquesta transició cap a una mobilitat molt més sostenible i que no va només de reduir el volum de cotxes que entren a la ciutat i no va només de fer canviar el tipus de vehicles, sinó que va de moltes més coses. Va de poder respirar un aire pur, va de poder evitar les nostres ciutats i poder passejar per les nostres ciutats i tenir espais perquè les més joves hi puguin gaudir. Va de moltes més coses i de moltes altres mesures que no són només això, no? Que sembla que mediàticament es posa el focus només en quin tipus de vehicles pot entrar a la ciutat, però hi ha moltes altres mesures com la pacificació d'espais i el canvi amb la modalitat i el tipus de pàrquings que podem tenir, que poden ajudar moltíssim a aquesta transició que és essencial i necessària. Didac Navarro, tècnic de projectes d'Ecologistes en Acció, moltes gràcies. A vosaltres. Després li preguntarem sobre